L'equip de l'esquí Camprodon, d'esquí de muntanya, es va formar oficialment, podríem dir, l'any 2005. Tot i això, abans ja existia un grup cohesionat de corredors de la vall, que anàvem a fer curses per aquí enllà, però vam veure que amb el nivell que hi havia podíem formar un equip més oficial. Com a components, aquest any som 10 components, 6 dels quals som pròpiament de la vall de Camprodon, com Pau Costa, Marc Solà, Roger Reguant, en Pere Plana, Joan Reiner i jo mateix, en Jaume Guardià, que som de la vall. A part d'això, també tenim 4 corredors més que a nivell tant català com espanyol tenen un gran nivell, com és en Nil Cardona i l'Oriol Cardona, els germans, en Genís Sabater i Joan Maria Vendrell, com a figures més destacades a nivell espanyol. Justament aquest any, el que és l'equip de l'esquí Camprodon ha quedat campió d'Espanya de clubs i arrel d'això intentarem que aquest club fer una difusió més gran del que és l'equip i al mateix temps el club. Ara ja tenim un blog on intentem explicar cada cursa que fem i ara estem buscant algun sponsor per poder tenir més recursos de cara a l'equip i poder fer més curses, inclús a nivell internacional, poder arribar més lluny. Les satisfaccions que et donen l'esquí de muntanya són moltes. Des de la vessant menys competitiva, que és arribar a dalt d'un cim, et sents content, compleixes el teu objectiu i veus que cada vegada ho fas amb menys temps i et sents millor fer-lo. Llavors, des de la vessant més competitiva, veus que cada vegada vas guanyant posicions i els teus adversaris cada cop queden més enrere. A nivell de mètodes d'entrenament, estem una mica limitats al medi que es troba cada un. Per exemple, en el meu cas i els meus companys que estem a Barcelona, anem a córrer per Collserola i també fem ciclisme d'indoor per preparar el cap de setmana. Un cop ens trobem tots al cap de setmana, sí que intentem sempre reunir-nos i sortir dissabte i diumenge junts i sí que anem a esquiar a Ull de Ter. Algun cap de setmana, per exemple, que tenim curses, sí que ens quedem aquí el dissabte i entrenem una mica i el diumenge anem a la cursa on sigui del Pirineu. Després, a nivell d'estaix, intentem a principi de temporada sempre fer un petit estaix, ja sigui als Pirineus o als Alps, 4 o 5 dies junts, on intentem fer entrenos durs per preparar tota la temporada. A nivell de calendari, podríem dir que l'esquí Camprodon es marca com a objectiu el Campionat d'Espanya individual, és una cita que aquí sí que s'hi presenten tots els corredors de l'esquí club. I després podríem dir que hi ha 2 nivells, hi hauria el nivell de Marc Solà i altres components que tenim fitxats que corren Copa del Món i Campionats del Món, i després podríem dir que els altres membres, com serien en Jaume, en Pere, en Pau, jo, en Joan Reiner i altres corredors, correm Copa Catalana i mirem de sempre escapar-nos i mirar de fer alguna gran clàssica, com podria ser la Pia Ramenta, podria ser la Metzalama, la d'Amelo, grans curses que tenen bastant ressò a nivell internacional. Soc en Marc Solà i fa des de l'any 2003 que vaig començar a fer esquí de muntanya i el 2004 ja vaig estar convocat amb la selecció espanyola per córrer un mundial i res, des d'aleshores cada any he participat en diverses Copes del Món i Copes d'Europa i més que res una mica el benefici que ens aporta estar a la selecció és córrer a nivell de personal, perquè bàsicament representar Espanya és el de menys, si més no, córrer com a nivell personal, una mica contra la gent que hi ha a més nivell, que és a la Copa del Món, i bàsicament una mica quedar-me amb l'experiència que això suposa, anar una mica per tota Europa, perquè bàsicament s'acaba fent tot aquí al continent i una mica anar coneguent tota la gent que he anat coneguent del mundillo, que des de categoria júnior som els mateixos, ens anem veient i res, vull dir, i sobretot mirar una mica de representar Catalunya i una mica Vilallonga i l'esquí club arreu del món, no?
Durant la temporada d'estiu, els membres de l'esquí club intentem quedar tots junts per anar amb bicicleta, tant bicicleta de carretera com de muntanya, i també anar a córrer. Per mantenir l'esperit competitiu i la bona activitat física, doncs intentem sempre fer alguna competició. Intentem fer duatlons d'alta muntanya, com el circuit Salomon Series, que fem una prova amb l'esquí club aquí a Vilallonga de Ter, com rides d'alta muntanya. Així sempre intentem tenir el bon nivell físic i arribar a la temporada d'hivern amb plenes facultats físiques. De cares a l'any que ve, el que volem és intentar mantenir el mateix nivell que aquest any, revalidar el títol de campions d'Espanya i intentar això, que més corredors del club tinguin una projecció internacional més gran. Un altre objectiu del club és intentar fomentar que aquí a la vall, una vall en què sempre ha predominat l'esquí de muntanya, l'esquí, pugui començar gent nova a fer esquí de muntanya. Aquest any ha començat en Joan Reiner i de cara a l'any que ve tenim alguna possibilitat d'introduir alguna nova promesa que d'aquí uns anys sigui un gran campió, o si més no, que pugui disfrutar igual que nosaltres de la muntanya.